Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió de formació online, on us mostrarem les principals eines i recursos que us ofereix el CREI de la UB a través de la seva pàgina web. El primer que us mostrarem és el Cercavip, una eina de descoberta. Si realitzeu qualsevol cerca, per exemple, televisió i educació, veureu que us mostra dues pestanyes, Tot i Catàleg. A Tot trobareu els resultats localitzats a diferents recursos, com són els dipòsits digitals, bases de dades gratuïtes i el catàleg de la UB. Per tant, és possible que alguns documents estiguin accessibles i d'altres s'hagin de demanar per préstec interbibliotecari. A Catàleg trobareu els documents que formen part de la nostra col·lecció, com llibres, revistes en paper i d'altres materials. A més, trobareu les bases de dades i les revistes electròniques subscrites. Suposem que volem tenir accés a la base de dades ERIC, escrivint el nom de la base de dades a la caixa de cerca. Fem clic a accés restringit per als usuaris de la UB que a la següent pantalla ens autentiquem. En el cas de les revistes electròniques, cerquem, per exemple, International Journal Education. Ens mostrarà totes les revistes que continguin aquestes paraules i els distribuïdors per accedir-hi. Si prèviament us heu identificat, accedireu a la pàgina principal de la revista i buscant l'article us el podeu baixar en format PDF. Un dels serveis més coneguts és el préstec. Podeu tenir 40 documents durant 60 dies, excepte la bibliografia recomanada, que només es deixa durant 10 dies per a tots els usuaris, sense excepció. Si us autentiqueu al meu compte, podreu renovar els vostres préstecs, tenir accés al vostre historial d'activitats de préstec o demanar documents que no siguin bibliografia recomanada a d'altres biblioteques de la UB. El préstec interbibliotecari és un servei amb cost que localitza i lliura documents que no es troben disponibles a la UB. Per a fer-lo servir cal donar-se d'alta i omplir un formulari. També podeu obtenir monografies a través del catàleg col·lectiu de les universitats catalanes. Podeu cercar, seleccionar i demanar documents a través del PUC. Només cal que indiqueu a quina institució esteu vinculats, accedir al meu compte i indicar a quina biblioteca de la UB voleu recollir el document. Dins de la reproducció de documents trobareu el servei de còpies digitals. Us permet obtenir la versió digitalitzada d'un article d'una revista en paper que consti a una altra biblioteca que no sigui la del vostre campus. A la UB disposeu de dues xarxes sense fils, el Wi-Fi de la UB i la xarxa europea EduRoam. Per a utilitzar aquest servei cal configurar el vostre ordinador portàtil, mòbil o dispositiu i identificar-se com a membre de la UB. A l'àrea TIC de la UB disposeu de guies breus per a connectar-vos i per identificar quines són les dades necessàries per a autenticar-se. Dins aquest apartat podeu trobar també l'accés als recursos electrònics de la UB. Si cerqueu habitualment a d'altres cercadors com el Google Acadèmic o PubMed, us recomanem instal·lar-vos el botó Sireid a la barra del navegador. Si l'article que voleu consultar no és tan obert, només haureu de fer clic al botó Sire i si la revista està subscrita per la UB, la podreu consultar. En quant als serveis orientats a la docència, des de la biblioteca oferim suport en l'eina Moodle del campus virtual. Una de les preguntes més habituals és l'ús i instal·lació del programari Urkun per a detectar el plagi en els treballs acadèmics. Aquesta utilitat està disponible a les assignatures vinculades al treball de fi de grau i al treball de fi de màster i es pot connectar a través de la publicació d'una tasca. Una altra eina interessant és el bloc del TAT-TIC elaborat per la unitat de suport a la docència. Podeu trobar les novetats d'aplicacions orientades a la docència i també un catàleg d'eines i recursos molt recomanable.
Si en les vostres activitats docents considereu que és necessària una formació grupal per als vostres estudiants sobre la cerca i ús d'informació, les bases de dades o Mendeley, podem col·laborar en les aules, adoptant els continguts a la vostra assignatura i metodologia. En l'àmbit de la recerca, disposeu d'un servei de suport i assessorament en la publicació i difusió de les vostres dades de recerca, assessorament i formació en l'avaluació de la producció científica i l'obtenció de l'identificador com a investigador o criteris de normalització per assignar treballs científics. En la publicació en obert, disposeu del dipòsit digital de la UB, on es poden dipositar els articles de recerca i les tesis doctorals sempre que no estiguin subjectes a embargament. D'altres col·leccions són Omado, Objectes i materials docents, RIDOC, recursos d'informació per a la docència. La UB també disposa d'un portal de gestió i edició de revistes científiques, conegut com Rebook. Davant qualsevol dubte sobre els nostres serveis o en l'ús de les eines de cerca o de la gestió, com per exemple bases de dades, Mendeley, Campus Virtual, podeu demanar assessorament personalitzat i realitzar la vostra consulta presencialment a través del nostre telèfon 93 4 021 035 o 934 034 750 o bé en el correu electrònic bimmundet@punedu o en el WhatsApp 648 971 585 o a través del nostre Twitter @craymundet. Moltes gràcies per la vostra atenció.